Bueno, ara em trobo al centre de Bangkok, concretament a Pratunam. Aquí darrere meu veieu l'edifici del centre del World totalment destruït. Això ha passat doncs, a causa dels disturbis, dels enfrontaments entre la policia, l'exèrcit i les persones que estan en contra de la política que fa l'actual govern, és a dir, els vermells. No m'ho puc creure perquè actualment fa 2 anys i mig que estic visquent a Bangkok i el Central World era un dels centres comercials primer, dels més coneguts de la ciutat, sempre estava ple de gent i llavors perquè solia venir aquí els meus amics cada divendres, just perquè era el punt on quedàvem tots abans d'anar a sopar o d'anar a algun puesto junts. La veritat és que encara es nota l'olor de cremat i estic molt trist, la veritat és que estic molt trist, no m'ho puc creure que en fi. Estic veient, vull dir, espero que no torni a passar mai més i no puc dir res més en aquests moments. Una abraçada des de Bangkok a tots.